3, 2, 1... Ja. Em dic Liab. Em dic Samira, tinc 8 anys. Em dic Manahil. Hola, me'n dic Edgar. Em dic Suaibu. Si ara mirem on veiem les alertes, es comencen a disparar els nanos que ara tenen 10-12 anys, que són els que tindran fills d'aquí uns 20 anys. No tenim cap nen a classe que es dirigeixi als altres companys en català. Sempre és en castellà. Quants anys tens? 8, 8. El teu menjar preferit? Pollo. M'agrada anar al parc amb la meva prima. La teva cosina, sí. La mestra intenta fer l'ús de català perquè estem sempre a sobre de que han de fer el canvi, però els hi costa molt i hem d'estar... Recorda en català, ara m'ho pots dir, sisplau, en català, sempre estem recordant. Agafa'l, agafa'l. Mira. I passa-li a la teva companya. En Plataforma per la Llengua estem fent uns cursos a l'Escola Ferrer i Guàrdia de Ciutat Meridiana de ràdio. Infants que habitualment al seu entorn no es parla català trobin un entorn segur, un entorn on descobreixin noves maneres de parlar i puguin fer-ho en català. La gent al carrer no parla català, llavors això dificulta la competència lingüística a l'àrea de català perquè els nens després facin front al que es trobaran a l'institut. Tindran moltes dificultats. Jo vaig créixer aquí a Ciutat Meridiana, vaig estudiar aquí al barri. De fet, la meva família és andalusa, i llavors la meva llengua materna és el castellà. Jo avui dia soc mestra gràcies al català. Si tenen un referent que ha crescut aquí al barri, que els hi parla català i que els hi dona la importància adequada, poden tenir aquestes ganes d'aprendre català i de parlar català correctament i fer un bon ús de la llengua. Ells sempre es queden sorpresos quan jo els explico que sóc youtuber i streamer en català, perquè els hi sobta, perquè no en coneixen cap.